La secretària general d'Esquerra Republicana de Catalunya, la vigatana Marta Rovira, ha fet aquest dijous una compareixença des de Ginebra, on viu des que hi va marxar a l'exili ara fa 5 anys, acompanyada d'alguns dels candidats i candidates de les alcaldies d'Osona i de la Catalunya Central. Després d'una jornada de treball de cara a les eleccions del mes de maig, ha dit que aposta pel municipalisme i per ser també la primera força on són el grup petit dels pactes o estan en oposició. O som primera força o som segona força en els municipis. I som l'únic partit que li passa a Catalunya. Per tant, d'aquí que afrontem les eleccions municipals amb la voluntat de consolidar-nos com a primera força allà on hem tingut l'oportunitat de demostrar a la ciutadania com es governa des d'un punt de vista republicà, o bé aspirant a convertir-nos en primera força allà on estem liderant o l'oposició o estem governant, però com a partit de segona al consistori corresponent. Des d'Osona hi han anat Maria Balàs, que repeteix al capdavant de la llista republicana a Vic, Eva Font, que ja es va anunciar com a relleu de l'actual alcalde de Manlleu, Àlex Garrido, Marçal Ortuño, que va obtenir per primer cop l'alcaldia per Esquerra a Torelló ara fa 4 anys, i Judit Cerdà, que torna a optar a l'alcaldia de Tona després de 4 anys en un govern compartit amb independents. Estem il·lusionats per treballar, per acabar amb una majoria absoluta que tot i vitalista que ens ha costat molt poder treballar conjuntament i poder posar el nostre projecte, tot i que al projecte s'han fet moltíssimes coses. Nosaltres volem que Vic avanci, volem que Vic es governi per tothom i amb tothom, s'escolti a les persones. Manlleu és una ciutat diversa, és una ciutat multicultural, ens encanta aquesta diversitat. Som amants de Manlleu i de la seva gent i volem una ciutat de futur per tothom, que sigui amable, cuidada, ben comunicada i segura. Un Torelló que consolidi com a referent en el territori, que ens permeti ser-ho a nivell social, però també a nivell econòmic, que a nivell social doncs, puguem mantenir aquesta identitat que ens caracteritza per l'activitat que tenim, cultural, associativa, les entitats. Fa 4 anys em vaig presentar perquè estava indignada amb la situació del país i vaig creure que si les persones represaliades, com ara la Marta, podíem fer tot aquell esforç en aquell moment pel país, jo podia fer un pas més pel poble. I per això em vaig presentar. I la veritat és que estic molt contenta d'aquella decisió perquè la política municipal ha resultat ser apassionant. El 2019, per primer cop, Esquerra es va imposar junts amb vots i regidors a la comarca d'Osona i ara pretén millorar encara aquells resultats.